campanya contra el comerç il·legal d'armes. Volen pressionar els governs perquè es comprometin a lluitar contra aquest negoci que és font de tanta violència a mig món. A molts països la compra d'una arma és tan fàcil com comprar-se una bossa de patates fregides. És per això que Amnistia Internacional, Intermón Oxfam i la Fundació per la Pau han començat una campanya per demanar que es controli el comerç il·legal d'armes. En aquest moment el comerç d'armes no està limitat per cap tractat internacional. Tenim una muntona de tractats que regulen el que és la compra-venta de tomàquet, de com els museus com poden pagar-se material, però curiosament un tema tan important com és el de les armes, només hi ha codis ètics de compliment no obligatoris. Espanya no compleix aquest codi ètic de transparència en l'exportació d'armes. D'aquí a 100 dies es reuneixen els governs de tots els països a les Nacions Unides per estudiar un pla d'acció contra el tràfic il·lícit d'armes lleugeres. Aquestes ONG demanen firmes perquè de la reunió en surtin polítiques concretes, tot i que són conscients que hi ha massa interessos creats. Amb tot això hi ha una doble moral i un exemple és el propi Consell de Seguretat. Els 5 membres del Consell de Seguretat de Nacions Unides tenen el 80% del control de l'exportació d'armament a tot el món. Això fa que sigui realment una causa difícil. Cada any moren al món 500.000 de persones víctimes de la violència armada. I no són només les morts. La proliferació d'armes alimenta les guerres, genera pobresa i augmenta les violacions dels drets humans.